Com dèiem, d'un estudi del Parc Sanitari Sant Joan de Déu sobre l'administració de les vacunes amb ARN missatger en mares lactants. La doctora Erika Esteve, molt bona tarda, doctora, i benvinguda. Hola, bona tarda. Ella és la coordinadora de l'estudi anomenat LACCOVID i forma part, a més, del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital de Sant Boi. I d'entrada volíem parlar justament d'aquest estudi, preguntar-li per què van decidir investigar sobre l'efecte de la vacuna Pfizer en la lactància. Doncs aquí van passar diverses coses i la primera i més important i personal meva va ser això, la meva situació personal. Jo estava d'excedència fins a principis de gener per curar d'un menor, perquè vaig tenir un bebè al 2020. I llavors, quan em tocava incorporar-me al gener en plena tercera onada, paral·lelament me tocava vacunar-me també. Quan em va arribar la cita per la vacuna, doncs em van sorgir dubtes perquè no sabia si hi hauria algun tipus de contraindicació en aquest cas, i llavors em vaig posar a investigar i a veure buscar què deien les societats científiques i els organismes oficials respecte a això. Vaig veure que no hi havia informació perquè els assajos clínics que s'han fet amb la vacuna no incloïen les dones lactants ni les embarassades, però sí que pel perfil de la vacuna el que recomanaven les societats científiques era que en el cas que hi hagués un elevat risc de contagi, doncs que la recomanaven. Uh-huh. Llavors jo vaig tenir clar que em volia vacunar i paral·lelament l'altra cosa que va passar va ser que el doctor Díaz de Brito, el cap de servei, rebia totes les consultes en relació a la campanya de vacunació als professionals sanitaris del nostre centre, i moltes d'aquestes consultes eren de dones en la mateixa situació que jo, en període de lactància, i que no sabien si s'havien de vacunar o no durant la lactància, o si ho feien, si havien de deixar la lactància. Llavors, d'un costat hi havia la meva curiositat per saber, no?, si ja que m'anava a vacunar, perquè tenia clar que havia de fer-ho, si això podria suposar un efecte beneficiós per al meu bebè passant anticossos a la llet materna. Ho vam estar parlant amb l'equip i amb la microbiòloga del nostre centre, l'Araceli González, per veure si això es podia analitzar a la llet. Ella no havia treballat mai amb llet, però vam pensar, bueno, la tècnica la tenim, potser podem fer-ho i podem intentar-ho. I vam aprofitar que tenim totes aquestes dones amb el mateix dubte per fer-los la recomanació que jo em feia a mi mateixa de, bueno, no hi ha estudis, però s'espera un perfil de seguretat bo. Per tant, la nostra recomanació és fer-ho en el vostre cas, i els vam proposar si en cas que féssim l'estudi, si voldríem participar, i la veritat és que totes van voler, excepte les que estan actualment de baixa, que han preferit diferir això. Però les que estan treballant ara activament sí que, bueno, totes van voler participar. L'estudi s'ha fet entre professionals sanitàries vacunades amb Pfizer o amb Moderna, que donen el pit, com el seu cas és, no?, que ens estava explicant, i quantes dones hi han participat, i expliqui'ns també els resultats. Què passa amb la protecció d'aquests nadons sobre la pandèmia després d'haver rebut llet materna d'una mare que s'ha vacunat? Ara han participat... s'han reclutat 32 participants. De moment hem publicat els resultats de les primeres 18, perquè va haver-hi al febrer o així un trencament d'estoc, llavors van parar una mica la campanya de vacunació, i són les que realment ara ja han pogut fer un seguiment a un mes. Tindrem dades de les següents i la intenció és fer-ho a més llarg termini, fins a 6 mesos mínim. Sí. Però d'aquestes 18 que han participat, que totes, de fet totes amb Pfizer, perquè crec que has dit amb sí, Moderna també. Sí, amb Moderna no? Em pensava que eren les dues. D'acord, molt bé, només amb Pfizer. No. Molt bé. Aquí només s'ha vacunat amb Pfizer. D'acord, molt bé. Llavors, inicialment, quan vam començar a analitzar les primeres mostres, vam veure que es veia o res o mínim després de la primera dosi, perquè hem fet tres punts de tall fins ara, que és a 2 setmanes després de la primera dosi, 2 setmanes després de la segona dosi i 4 setmanes després de la segona dosi. Les primeres mostres que vam analitzar després de la primera dosi va ser una mica decebedor, perquè vam veure que veiem o zero o molt poca quantitat. Llavors no sabíem si és que no estàvem fent bé la tècnica, perquè mai havíem treballat amb llet, o si realment no passaven anticossos o què, i bueno, va ser una mica frustrant, perquè sí que veiem però molt poca quantitat, i al final el problema va ser que després de la segona dosi sí que vam veure que hi havia un pic molt gran, tant en sèrum com en llet, i el que hem vist és que hi ha una correlació positiva entre els nivells a sèrum i els nivells a llet materna.
Que bé, i el resultat de l'estudi farà que s'allargui, que es pugui allargar el temps d'alletament també que hi havia previst? Perdó? Com... Si el resultat d'aquest estudi pot fer que s'allargui el temps d'alletament. Que les dones vulguin allargar el temps d'alletament? Sí, sí. Bueno, jo crec que sí, perquè ens ha donat a totes molta tranquil·litat el veure que sí, genera anticossos, que... Clar, el seguiment que fem amb els nadons és purament clínic, però de moment cap ha tingut efectes adversos, ni no... Bueno, nosaltres hem tingut els típics que venen a fitxa tècnica, però cap greu, i els nadons han estat tots bé. I sí, jo espero que sí, totes han quedat molt tranquil·les amb això i bueno, ens ha donat una mica d'esperança i de ganes, no? I tant que sí. De la lactància, sobretot d'animar la gent a no deixar la lactància per això, que no sigui un motiu. A no deixar la lactància i a continuar apostant per les vacunes que són tan necessàries per frenar aquesta pandèmia. Doctora Esteve, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. Que vagi molt bé. Enhorabona pels resultats d'aquest estudi.